En Vicenç i l'Ignasi són pare i fill. En Vicenç és l'organista de Sant Esteve a Granollers i l'Ignasi bé podria arribar a ser-ho. A la capital vallesana la tradició organística ve de lluny, però va ser el 2008 quan es va inaugurar el nou orgue Josep Maria Ruera, en record del gran compositor granollerí del segle passat. Té 1.900 tubs i encara se'n poden instal·lar 600 més. En Vicenç, com a organista, el toca, però també és el responsable del seu manteniment. Que és un tema que doncs, és complex, no és arribar i tocar, sinó que cal fer-hi un seguiment continuat, unes afinacions de tant en tant quan pertoca. Quan es va estrenar el nou orgue, el fill d'en Vicenç tenia tan sols 6 anys. Des d'aquella tendra edat que ha après a tocar tant el piano com l'orgue, ell mateix diu que seria un honor algun dia ser l'organista de la ciutat. Aquest orgue, doncs, des de que el van construir, que sempre que el meu pare tocava, doncs jo m'asseia en aquest banc al costat veient, no?, com ho feia tot. I bueno, doncs clar, amb els anys doncs, un acaba fent arrels i, per tant, creant un vincle emocional fort. Darrere els pruners hi ha segles d'història d'orgue a Granollers. Amb la guerra es va cremar el que hi havia a principis de segle i als anys 50 se'n va comprar un de nou amb el mestre Ruera com a organista. Sí que hem documentat que al segle XVI existia orgue a Sant Esteve ja, amb els seus organistes, etc, etc. És a dir, que no és un fet nou, és un grau més amb una escala antiga, com amb qualsevol església a Catalunya important. Amb totes elles existien organistes. L'Ignasi ha acabat ara el cicle superior de piano, però sempre ha tocat l'orgue amb la intenció també de dedicar-s'hi. Malgrat les semblances entre els dos instruments, les peculiaritats de l'orgue són incomparables. El que caracteritza l'orgue, no, diguéssim, doncs, és aquesta immensitat de sons que té, de teclats, de possibilitats de poder tocar amb els peus, de poder combinar sons a través dels registres amb tubs de fusta, tubs de metall. A dia d'avui hi ha mitja dotzena d'estudiants de música que també aprenen orgue a Granollers, com la Martina, de tan sols 15 anys, que també compagina amb el piano. Sí que és molt diferent, sobretot el pedal, perquè em passa sobretot a llegir partitures, que s'he acostumat que el de baix és la mà esquerra, i llavors em lio molt perquè el pedal sempre la giro amb la mà esquerra, però bueno, això ho vaig agafant pràctica, i també el que em passa molt és que, com que són quasi sempre peces del barroc, hi ha moltes veus que, clar, si és un instrument de vent, no és com el piano, que és corda per cotet, toques una nota i se n'acaben en sola, sinó que tota l'estona que toques una nota em dura. Aquests estudiants donen fe de la projecció de futur d'aquest orgue, que malgrat estar relat en segles d'història, manté una intensa activitat amb cicles de música que se celebren un diumenge de cada mes i amb visites d'organistes internacionals. Quan venen organistes internacionals, sempre aprofitem quan venen a fer un concert perquè ens ofereixin una masterclass. Això, hem fet 20 masterclass fins ara amb grans organistes internacionals de 3 continents. Ja han vingut gent de molt lluny. Un altre projecte de futur és el que l'Orgue de Granollers té amb l'Escola Superior de Música de Catalunya, perquè joves compositors s'atreveixin a escriure obres per a aquest gran instrument.